Hola, avui us volem parlar d'un llibre en el qual hem estat treballant el darrer any i mig en Xavi López i jo mateixa, que es tracta de l'Abans, Vilanova i la Geltrú, recull gràfic 1960-1991. Aquest volum, de fet, dona continuïtat a un primer llibre que ja es va publicar a l'any 2000 per part de la mateixa editorial F2, que forma part d'una col·lecció d'uns 140 volums, que són reculls gràfics d'imatges provinents de pobles d'arreu de Catalunya i de les Illes Balears. Aquesta publicació, a més, ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú i de l'Arxiu Comarcal del Garraf, als qui volem agrair molt especialment la seva col·laboració, perquè ens ha possibilitat la consulta de fons fotogràfics de fotògrafs locals i en alguns casos ens ha fet possible que poguéssim publicar fotografies inèdites, és a dir, fotografies que fins ara no havien vist la llum. Si hem de parlar de la tipologia d'imatge que hi ha a l'Abans, hem de parlar d'una imatge fotoperiodística que pretén mostrar aquests canvis significatius que viu Vilanova i la Geltrú en aquest període de 30 anys. Podríem dir que passem d'una Vilanova en blanc i negre a una Vilanova a color, però malgrat això el llibre, per un criteri d'uniformitat, ha estat publicat amb imatges en blanc i negre. El període d'aquest llibre és un període molt curt de 30 anys, però és un període prou significatiu per la nostra història més recent, perquè, com tots sabeu, es tracta de la fi del franquisme i del naixement dels primers ajuntaments democràtics, per tant, de la democratització de tota la nostra societat. El llibre s'ha dividit en 7 capítols i per cadascun d'aquests 7 capítols s'ha comptat amb la col·laboració de diferents autors que han redactat o el text introductori o autors que han redactat petits textos destacats de temes que hem volgut destacar de cadascun d'aquests capítols. A més, hem comptat amb un equip assessor que ens ha assessorat en cadascun dels continguts al llarg d'aquestes 800 pàgines que ocupa aquest llibre. L'equip assessor ha estat format per la Judit Barbacil, el Xavier Orriols, el Rafael Mestres, la Francesca Roig i l'Albert Tubau, als qui volem agrair molt especialment la seva col·laboració en aquesta tasca d'assessoria. Els 7 capítols que conformen aquest llibre són, en primer lloc, el primer capítol, Cultura popular i tradicional, que hem comptat amb la col·laboració d'Ambient Bemoia, el segon capítol dedicat a l'arquitectura i l'urbanisme, que hem comptat amb la col·laboració d'en Pere Mercè, el tercer capítol dedicat a lleure i esport, amb la col·laboració d'en Josep Maria Tembleque, en Salvador Bernadó i l'Enric Garriga, el quart capítol dedicat a política i institucions, que hem comptat amb un text escrit per en Josep Maria Ràfols, el cinquè capítol Món laboral, que hem comptat amb la col·laboració també en la redacció del capítol introductori per part de l'Albert Tubau, el sisè capítol dedicat a cultura, és a dir, no la cultura popular i tradicional, sinó la resta d'àmbits que conformen la cultura, que hem redactat en Xavier López i jo mateixa, i finalment el sisè capítol dedicat a educació, que ha estat un capítol amb un text redactat per en Sixte Moral. Però volem també remarcar això, és a dir, que cadascun dels capítols no només han comptat amb aquests autors que acabem de destacar ara, sinó amb diferents persones, amb d'altres autors que han fet petits textos de temàtiques destacades d'aquell capítol. Els principals protagonistes de l'Abans són, sens dubte, les persones que han redactat, que han escrit, però també les persones que han cedit imatges. Sense ells, aquestes 4.000 imatges que hem recollit doncs, no haguessin estat recopilades. En primer lloc, no ens podem deixar de referir a les famílies, moltes d'elles que van participar en aquest primer Abans i moltes d'elles que s'hi han incorporat de nou. En segon lloc, també a l'Arxiu Comarcal del Garraf, amb fons interessantíssims, com el de l'Enric Serrano, el de Ramiro Orro o el de Jordi Mas. També amb els fotògrafs locals, molts d'ells que ens han deixat el seu fons per ser publicat a l'Abans, com Rosa Maria Ferriol, el Mike, el Nono, en Francesc Casas, entre molts d'altres. I també els fons de les entitats, que també han permès una mirada cultural a la nostra ciutat. Per tant, una mica el gran repte d'aquest llibre, no només des del punt de vista fotogràfic, sinó també des del punt de vista dels autors, ha estat ser un llibre al màxim de plural possible, és a dir, possibilitar que persones que provenen de diferents àmbits molt diversos i, a més persones amb punts de vista molt diversos, puguin confluir, puguin tenir el seu lloc en aquest llibre per tal de fer possible un llibre al màxim d'obert i al màxim de plural possible. Res més, jo només us encoratjo, us engresco a que consulteu el llibre, un llibre amb un recull fotogràfic molt important,
amb fotografies precioses, amb fotografies molt interessants i que totes elles retraten molt fidelment un període molt concret de la nostra història més recent, que a més ens sembla molt llunyà, però en canvi ens és tan proper. Moltes gràcies i molt bon Sant Jordi.